Les miniolimpíades escolars de Torrent celebraren la seva 42a edició els dies 5 i 6 de juny de 2025, al Parc Central, Ciutat de l'Esport. L'esdeveniment va reunir centenars d'alumnes de primària i secundària. Els participants competiren en proves clàssiques com velocitat, salt de longitud, salt d'alçada i llançament de peus i relleus. Les categories inclogueren benjamí, aleví, infantil i cadet. Els centres havien d'estar inscrits als Jocs Esportius de la Comunitat Valenciana i els alumnes registrats a temps a través de l'aplicació Jocse. L'activitat va destacar per l'ambient festiu i l'esperit de la companyia entre escolars. Una jornada per promoure l'esport, la convivència i els valors educatius entre els més joves. Torrent, una vegada més, aposta per l'esport com a eina de formació i integració. Molt bona vesprada a totes les xiquetes i a tots els xiquets de Torrent. M'estan dient, el que estem fent així no se fa en ninguna altra ciutat de la nostra comarca.